Para las toallas, Carlos número uno, Pablo número dos, ¿alguna pregunta? Vale. Que rebrà aquest trofeu Conde de Godó de mans de Jordi Cambra i de Javier Godó, Conde de Godó, i que ja el pot elevar al cel de Barcelona, el Carlos Alcaraz. I ara aprofitarem per prendre les imatges de campió i finalista junt aquí a les autoritats. Per Televisió, Premsa Gràfica.